Molt bon dia, benvinguts a una nova entrega de les històries dels Menys-Ratres i d'altres vilatges. Avui, la darrera de les entregues d'aquestes històries van viatjar fins al vilatge de Nils. Avui ens n'anem a un altre municipi, en un altre vilatge d'aquí a la Plana del Rosselló, concretament cap al Riberal, a Sant Esteve. Sant Esteve, per què del monestir? Intentarem descobrir-ho. Sant Esteve, un vilatge, com us dic, al Riberal, un vilatge en el que hi ha una altra de les bressoles, i no només hi ha una bressola que ja té més de 20 anys, de fet, aquesta bressola, una de les més antigues, sinó que també des de fa uns anys és el lloc on se celebra cada any la festa de la Bressolada, la festa que reuneix a totes les famílies, els mainatges, els professionals de la Bressola al llac concretament de Sant Esteve. Però la pregunta és, Sant Esteve, tots el coneixem per Sant Esteve, però el seu nom oficial és Sant Esteve del Monestir. Per què del monestir, si hi ha pas cap monestir a Sant Esteve? Bé, hem tingut la sort de recuperar algunes imatges que hi ha a la xarxa, imatges antigues de Sant Esteve. Doncs aquí en teniu una fotografia dels anys 20 on es veu un rec important que parlarem després, que de fet actuava una mica de límit i de mur del vilatge de Sant Esteve, però Sant Esteve es coneix com a Sant Esteve del Monestir recentment. Antigament, aquest vilatge es coneixia amb el nom de Sant Esteve de Gosar. I per què de Gosar? Doncs vinga, tirarem enrere, encara més enrere que aquesta fotografia, i ens anirem a l'època dels romans. A l'època dels romans, els romans van conquerir, ho sabeu, hem parlat quan vam explicar algunes coses relatives a la Via Domícia. Els romans van conquerir bona part de l'Europa central i del sud, i també del nord d'Àfrica i Pròxim Orient, és a dir, pràcticament tot el territori al voltant del seu mar, el Mare Nostrum, el mar Mediterrani. Doncs bé, el lloc que ara, avui en dia, és el centre-vila de Sant Esteve, on hi ha exactament l'església, hi havia un predi romà. Un predi és una finca. Perquè ens entenguem, una vila, que és amb el nom que es coneixien els masos de l'època dels romans. Aquí teniu una recreació, és un dibuix que un poc us pot donar una idea de com era un d'aquests predis. De fet, ens recorda molt a la imatge d'un mas català de tota la vida, on hi ha un gran pati interior amb unes tanques, els estables, els llocs de treball i un habitatge on viu la família propietària i una mica s'hi desenvolupen totes les seves activitats i al voltant un seguit de camps que són els que donen tot el producte amb el qual es comercia, es compra i es ven en aquestes viles. Aquestes viles que, recordem, eren el nom que rebien en època romana els masos. Doncs bé, aquest predi, que era una altra manera de dir aquesta vila, o una vila en general, tenia un nom, que era Acutianum. I Acutianum és un derivat d'un adjectiu llatí. Recordeu que el llatí és la llengua, l'idioma que parlaven no només els romans, sinó que a bona part dels territoris que van conquerir també es va acabar parlant llatí, doncs és un adjectiu que aquest Acutianum deriva d'un adjectiu que és acutus o acutius i significa agut. Per què aquesta vila, per què aquest mas tenia aquest nom derivat d'agut? Sabem pas. Potser per la forma que tenia algun dels camps o el terreny que ocupava, perquè hi havia alguna pedra que era molt esmolada en un cantó, en una cantonada. Sabem pas per què, però rebia aquest nom. I d'aquí, i amb el pas del temps, aquest mot, Acutianum, va derivar en el mot agosar, que és el nom que durant l'època antiga i durant molts i molts segles va rebre el municipi, el vilatge de Sant Esteve de Gosar. Què és el que va passar amb aquest mar romà? Aquest mar romà, quan va acabar una mica l'època, poc després de l'Imperi Romà, ja entrada l'edat mitjana,
aquest mas va desaparèixer i va ser el lloc on se va instal·lar una comunitat benedictina, una comunitat de monjos, d'homes religiosos, i hi van crear un monestir. De manera que teniu ja l'origen d'aquest mot, aquest monestir, i l'origen del vilatge, perquè primer va ser aquest mas romà, aquest previ, després el monestir, i a partir d'aquí va començar a desenvolupar-se el vilatge. El mateix passa amb altres vilatges de la Plana, com són Sant Andreu de Sureda o Sant Genís de Fontanes, d'acord? Doncs bé, amb el temps, al voltant dels murs d'aquest monestir van anar creixent cases, es van anar adossant, enganxant paret en paret diferents cases, fins a tenir l'aspecte que el nucli, el casc urbà, l'antic casc urbà que té Sant Esteve, doncs tindria aproximadament aquesta forma. Si veieu en totes aquestes fotografies antigues, sembla que hi passi un riu. Ho vèiem abans també en l'altra fotografia antiga. No és un riu, és el rec del Vernet i Pià. És un rec que dona la volta pràcticament des d'un extrem a l'altre de Sant Esteve, i és un rec que portava aigua en aquests camps i que, per tant, va permetre l'activitat agrícola i de manera molt important, Avui en dia encara es pot veure a la traça del rec el nucli de Sant Esteve. Per primera vegada se cita, per tant estem davant d'un vilatge que és molt, molt, molt antic, per primera vegada se cita el monestir de Sant Esteve de Gusà en un document l'any 843, i d'això fa molts dies. Aquest monestir i aquestes casetes que s'hi van anar enganxant van formar una cellera. Què era una cellera? Doncs la cellera era el terreny, l'espai que quedava tancat per les muralles que existien al voltant del monestir. Sí? Aquesta cellera encara és marcada avui en dia, aquesta cellera, que seria una mica les muralles d'aquest primer Sant Esteve, encara aquestes muralles tenien 3 portes, se'n conserva una, i encara la podeu veure, una d'aquestes, que és la porta, el portal de Nostra Senyora. Què queda d'aquest monestir? D'aquest monestir no en queda altra cosa que l'església parroquial, l'església abacial, l'església de l'abadia, que avui en dia és església parroquial. Sabem que aquest vilatge i el monestir van ser propietat del comte de Besalú, de Bernat de Tallaferro, però el va transmetre a la seva descendència, etc., fins al segle XII. I al segle XII aquesta propietat va passar a mans d'una altra abadia benedictina que es troba més al nord, és el monestir de la Grassa, i sabem que a partir concretament del 1118 el monestir de la Grassa el tenia com a propietat. En aquella època també es coneix l'existència d'una altra petita capella, que és la capella de Sant Mamet. En parlarem després. Amb el temps, aquesta propietat va passar a mans del monestir de Sant Martí del Canigó. I durant una temporada hi va haver trifulques entre la Grassa i Sant Martí del Canigó per veure qui era propietari de Sant Esteve de Gusà. Finalment, amb el temps, al segle XV, s'estableix que sí, que la propietat és de Sant Martí del Canigó, que en serà el beneficiari, però aquí començarà una decadència del monestir i el vilatge de Sant Esteve de Gusà, i finalment passarà a ser propietat del bisbe d'Elna, que era el personatge més important a nivell religiós i un dels personatges més importants perquè era dels més rics de tota la plana del Rosselló. Doncs bé, aquesta és un poc la història. A partir del segle XVIII i de la Revolució, les dependències del monestir desapareixen totes, es destrueixen i en quedarà, com us dic, només l'església que avui en dia teniu al centre de la vila. A 1 quilòmetre aproximadament a l'est hi ha Sant Mamet. Sant Mamet és una capella que es va obrir a les afores, d'acord? Tenim referència des del segle XII. Després va passar a mans d'un mas on s'hi fabricava conserva de tomata. S'hi feia conserva de tomata. Això què va suposar? Que l'edifici es va fer molt malbé, es va deteriorar molt. El 2004 el van refer. Avui, doncs, si veniu des de Perpinyà, el trobareu amb una rotonda just entrant a Sant Esteve a mà esquerra. I els experts diuen que s'ha refet d'una manera poc rigorosa. S'assembla poc al que s'hauria de semblar.
massa modern, perquè ens entenguem. I amb el temps, al costat nord de Sant Esteve ara ja del monestir, es va decidir construir una altra església que donés servei a aquella part del vilatge, que és Nostra Senyora del Cenacle, una església, com veieu, de factura absolutament moderna. Doncs bé, ara ja sabeu per què Sant Esteve del Monestir es diu així i, si voleu, doncs li podeu dir també Sant Esteve d'Arboçar. Gràcies i fins la propera.